La televisión, al fin y al cabo, como medio primario, es un medio de comunicación, es una herramienta. Es una herramienta que además está en manos de alguna y no en manos de todos, porque otras herramientas de comunicación, como la telefonía o como internet, están en manos del pueblo. Sin embargo, la televisión no. Para hacer un programa de televisión o para llevar a cabo una cadena de televisión, nos han vendido que hacen falta grandes medios, nos han vendido que hacen falta grandes dispositivos y nos han vendido que es propiedad de una élite. La televisión tiene la capacidad de ser noticiable o de constituir lo que es noticiable. Y de alguna manera estos grandes grupos de poder o de comunicación han utilizado esta herramienta que no está en manos de todos para comunicarnos y contarnos su parte de la película o la parte de la película que les toca contarnos, pero casi siempre cercana a intereses. ¿Se puede hacer televisión con dos cámaras de bolsillo? ¿Se puede hacer televisión participativa? ¿Se puede crear un programa de televisión que hable sobre el arte de acción que con 100 años de historia parece ser que en el mundo latino, por más que se trabaje, no le interesa a nadie y hay un cajón vacío que es el de la educación, el de la comunicación, el de la utilización de la televisión para hacer llegar al público, para hacer entender al público todo esto que ya tiene una historia? De aquí nace el Retrete Rosa, de todas estas dudas. Principalmente seremos un programa de televisión que mezclará performance, activismo, que hablará del tiempo, del cuerpo, del espacio, pero que también hablará de las relaciones sociales, que hablará de los seres humanos y que tendrá como valor primario al hombre, a la participación y al territorio, que al fin y al cabo es el ecosistema donde nos desarrollamos. Hemos invitado a Lidia Porcar y Jordi Martorell, de la Veu Jove TV, de la Casa de la Palla, para que nos hablen sobre radio, televisión y territorio. Bueno, primero de todo, muchas gracias a Pedro por estar aquí en este proyecto, que nos hace muchísima ilusión, tampoco es peloteo, como tú dices, porque, bueno, para nosotros es muy importante todos aquests proyectos que tienen que ver con la participación, con la tele, con el vídeo. Y yo quería decir una cosa, ya sé que todos lo saben, pero me gustaría dejarlo precisamente porque es un programa de televisión. Yo creo que hay diferentes itineraris dins de propuestas que van fer las avantguardas artísticas del passat segle XX, deixant de banda todo lo que sería el objeto y el mercado. Hi ha una sèrie de propostes que passen per a l'art, la vida, la participació, l'acció, i moltes que estan molt relacionades no només amb la performance i tot això, sinó amb el vídeo i també amb la televisió en aquest sentit i el cinema. Jo recordo que una de les coses que més em va frapar, encara que vaig tardar molts anys en arribar d'un llarg camí, precisament perquè a la Facultat de Belles Arts, quan jo era un estudiant, això no es contemplava, va ser una notícia que després es va perdre amb el temps i que ara es pot trobar a internet tranquil·lament, que el cineasta i fotògraf Chris Marker havia creat uns grups de cineastes que després del maig 68, al començament dels anys 70, anaven per dos pobles, bueno, dos ciutats grans de França, on la població majoritàriament era obrera. I en aquell lloc doncs, van intentar fer cinema amb ells, no? O sigui, cinema que tenien interessos molt més participatius i molt més democràtics. Òbviament, totes aquestes coses s'han diluït amb el temps, no? Després venien els anys 80, 90, jo què sé, passaven uns altres coses. I també al mateix temps, als anys 60, el vídeo americà dels Estats Units, de joves creadors, van intentar també fer televisió participativa amb la qual hi havia també representació de la performance, de la dansa, de noves experiències artístiques. Llavors, serem breus i el Jordi parlarà una miqueta d'aquests dos primers projectes i jo intentaré parlar dels dos últims. Bé, els dos projectes que volem esmentar serien primer
l'arxiu virtual de memòria local de la Conca de Barberà i la Baixa Segarra. La idea és un projecte que va començar a gestar-se l'any 2006 i que va començar a posar-se en marxa l'any 2007. Això vol dir que l'any 2006 feia un any que existia YouTube, amb la qual cosa el nostre projecte era molt temerari, perquè ens proposàvem recollir testimonis dels avis de la comarca en vídeo i difondre'ls a través d'internet. Això en aquests moments ens va costar molt, va ser un projecte molt farragós, però ens en vam sortir força bé, tenint en compte que es tracta, podríem dir, d'un pilot. L'interessant, al nostre entendre, del projecte de l'arxiu virtual, que a internet ho podeu trobar a arxivvirtual.cat, és que vam aconseguir trobar una temàtica en la qual els nostres interessos personals coincidien amb els interessos majoritaris de la població. O com a mínim hi havia un espai en què els dos interessos podien dialogar, que és l'espai de la memòria col·lectiva. L'objectiu del projecte és a dir que no desapareixi la memòria dels nostres avis, doncs pràcticament ningú se t'hi pot tirar en contra, no? Perquè és, per dir-ho d'alguna manera, és de mal nascuts, no? Oposar-se a una idea d'aquest tipus. Bé, com a conseqüència d'aquest projecte, aquest és un projecte, diguéssim, molt emocional, molt sentimental. En el fons, el que nosaltres volem amb aquest projecte és recollir la memòria de la gent corrent, de la gent que no passarà a la història, que no té unes vides especialment significatives, que han sigut perruqueres, o que han sigut ferrers, o han tingut una pastisseria, o senzillament han sigut obrers o treballadors del camp. I només amb una generació, pràcticament la població no té una vivència del bosc, amb la qual cosa es perd la memòria d'on són les fonts, d'on són els camins, els noms dels termes, els noms dels barrancs, tot això es perd. I vam crear una plataforma, que és laveujovetv.cat, ja treballant des de l'inici amb l'associació La Veu Jove de la Conca, que és l'entitat que gestiona Ràdio Montblanc. El projecte de la lluita antifranquista i la transició a la Conca de Barberà, en el fons el que volia era reproduir en un entorn rural, en una comarca de només 20.000 habitants, amb una capital de comarca que només en té 7.000, el mateix tipus o un tipus similar de producció audiovisual que fa, per exemple, les cadenes públiques, però centrades en Barcelona i el barcelonès. I, paradoxalment, la creació sonora és infinitament més ràpida, més àgil, més barata, més fàcil de fer, més fàcil de difondre, i d'alguna manera es pot produir un programa de ràdio amb hores i emetre'l instantàniament, pràcticament avui en dia, a través d'internet. I llavors va ser quan vam iniciar també l'altre projecte, que serà el que us explicarà la Lídia, de la Casa de Palla. A mi també m'agradaria dir que això no són projectes que només pensem ell i jo, o el Jordi Martorell i jo, sinó que també vol dir que es fan dins de treballar amb un grup de gent, hi ha molts actors dins aquest projecte. Llavors també es fan juntament amb petits tallers de videodocumental, on ve més gent a treballar amb l'arxiu virtual, i en què ve a aprendre a fer vídeo, a editar vídeo, i que a més, a partir d'aquí també munta programes sonors a Ràdio Montblanc, o sigui, es crea un petit grup d'acció en què fins i tot les decisions es prenen moltes vegades entre tots, no? I aquests, sobretot els dos primers projectes, són projectes molt neutres, no? Quasi jo diria que no es pot veure l'art enlloc, perquè són projectes també molt consensuats, no? Molt comunicatius i molt consensuats per tot el grup que treballa. El projecte de la televisió per internet de Ràdio Montblanc i al mateix temps la transició de la Conca de Barberà és un programa molt feixuc. Mentre estaves fent això, que eren moltes hores, se'ns va córrer, com passàvem hores i hores a Ràdio Montblanc, fer alguna cosa més lleugera, no? Que fos divertida, que no fos tan feixuga, i que fos aprofitar que estàvem allà totes aquelles hores i que a més els voluntaris també estaven als estudis de l'edició de so, i se'ns va córrer fer el programa de cultura de la Casa de Palla.
La Casa de Palla es un nom que ve de la Asociación de Artistas Visuales de la Conca de Barberà, que también nosotros somos fundadores junt amb més gent, porque es un nom muy rural, vull dir, porque ve de aquellas casas de palla que se construyen, que son, que después se posa adob fuera y que son muy baratas de fer y que las puede hacer qualsevol persona. Conca de Barberà, que eran pares de nens, generalmente amb síndromes de Down, que no tenían solucionado el tema de la escolarización de sus hijos. Tots aquests pares es un moviment que es va donar a tot Catalunya y formava part d'aquest entorn de reivindicació dels drets de les minories, i en aquest cas eren els drets dels disminuïts psíquics, però també això formava part de tot el moviment de reivindicació dels drets de les minories homosexuals, de les minories ètniques, etc. Quan vam entrevistar a l'actual directora de Prodisca, vam veure el potencial d'aquest experiment i com aquesta experiència de la Conca de Barberà era una experiència també extrapolable a la resta de Catalunya i de l'estat espanyol i com formava part també d'aquest escenari del període de la transició espanyola. I llavors... Bueno, i ens va passar una cosa molt curiosa, per lo menys a mi. Jo que havia, en la meva joventut, doncs, com tots, tots havíem fet els nostres espíritus a la lluita antifranquista, doncs, bueno, jo em parlaven de, jo què sé, dels pagesos, o em parlaven del PC o del PSUC, i no és que ho sapigués, però ja sabia de què anava, però de cop em vaig trobar amb una gent que jo no sabia que això havia passat. Perquè, clar, jo no havia tingut cap germà, cap parent ni cap fill amb síndrome de Down. I fins que no tens algo així es veu que no t'assabentes molt bé amb aquest projecte, perquè eren bastantes persones amb les que treballàvem. Vam tenir també una psicòloga que ens ajudava, una psicòloga que es dedica a fer teatre i que ens ajudava, perquè els primers dies vam fer un taller que els primers dies no hi havia càmeres, dos o tres mesos. Treballàvem amb els nois, no? Perquè ens coneixessin, bueno, i vam aprendre molt de teatre, també el millor, i després ja vam fer el que és el videoteatre. I ho vam fer d'una manera molt senzilla. No ens vam complicar la vida. Vam posar una... que no ho podeu veure a YouTube, eh? I a la Veu Jove TV. Vam posar una cortina negra i els nois, o sigui, vestits de amb robes de Sant Jordi, com medievals, o no, o amb coses, amb objectes que havien fet amb el taller, perquè també hi havia un taller plàstic amb ells que ja el tenen, no? Vam fer, doncs, la gent, vam decidir qui era l'ocorrer, qui era la dona de Maraucú, qui eren els soldats, tot això, no? I bueno, ho vam fer d'una manera molt senzilla i també que va costar molt. Ells ja estaven sueltos, vull dir, sabien que estaven fent teatre, s'ho passaven molt bé, era molt divertit tot, i llavors era l'hora de dir, recitar el paper. I llavors el Jordi va fer una adaptació del paper perquè ells ho poguessin dir, perquè tu quan treballes 4 mesos, per exemple, no hem aconseguit que ningú d'ells digui un bu. Tots diuen abu, o sigui, vam adonar que hi havia paraules molt difícils del text que aquestes persones no podien dir. Bàsicament el repte és que, o sigui, tenen un, en general, hi ha un problema de memòria i hi ha un problema de locució. Llavors es va haver de transformar tot el text original, primer adaptar-lo a la seva comprensió, però després també adaptar-lo a que no hi hagués cap rèplica que excedís pràcticament de la línia, que fos una ratlla de text. Perquè per molts d'ells és molt difícil articular una frase... O sigui, amb ells, no? Però no es farà tot en el sentit a partir de la pel·lícula, de la primera pel·lícula de Mudó, la pel·lícula Muda, no? Perquè té uns textos molt clarividents i perquè els hi encantarà. O sigui, els hi encanta disfressar, els hi encanta fer por, els hi encanta jugar... I, bueno, i bàsicament... Jo només volia dir que se'ns ha descuidat, se'ns ha oblidat d'esmentar que tant el projecte d'arxiu virtual, que en principi és un projecte en el qual nosaltres com a artistes pràcticament no hi som,
En el fons, quan reflexiona sobre el nostre paper i el nostre interès en el projecte, sí que hi veus una vinculació individual, perquè en el fons, quan sentim parlar els avis de la comarca, és com si sentíssim parlar els nostres pares o els nostres avis. Encara que no expliquin les mateixes històries, la sensació vital que tens a l'escoltar el seu testimoni és molt, ho sents molt familiar, perquè és una cosa que forma part de la teva infància. I al mateix temps, el projecte de la lluita antifranquista i la transició a la Conca de Barberà és naturalment la història de la nostra adolescència, no? Per tant, encara que sigui o no sigui el mateix escenari en el que es va desenvolupar la nostra adolescència, en el cas meu sí que era Montblanc, en el cas d'ella no, però les històries que s'expliquen, el tipus de personatges, el tipus d'activitats, tot el context social forma part de la teva adolescència, de la teva banda sonora, dels teus mites juvenils, i per tant, amb tot el distanciament del món, sí que és un projecte que tu sents individualment i que respon a una motivació interior. I per finalitzar, potser que Hugo Rey tingui unes vessants més artístiques en el sentit més tradicional. Bé, una línia que no saps massa bé com es dibuixa, entre quins són els teus interessos personals, quin és, en quina mesura tu actues com un artista i quins són els interessos socials i en quina mesura tu et poses al servei d'aquests interessos. No? No hi ha manera de trobar el projecte perfecte. Sempre et passes d'una banda o et quedes curt de l'altra. De qualsevol manera, ho seguim intentant. I jo assumio que sóc com el Chris Marker en totes les distàncies, no? D'allò que de jovenet em va cridar tant l'atenció, no? De fer coses que estan amb la gent, no? O sigui, que no són coses museístiques o d'aquest tipus, amb tots els meus respectes també per aquestes coses. I ja està. No? When you feel lost the world, a retreat, a reset, well, you are